I aquest dissabte es va celebrar el sorteig de la campanya de Nadal del Mercat d'Olot. 8 afortunats van poder guanyar 250 euros repartits en vals per bescanviar les parades de la plaça Mercat. Per participar a la iniciativa només calia omplir les butlletes que els placers entregaven per cada compra i dipositar-la a qualsevol de les urnes instal·lades al Mercat d'Olot. Aquest any s'han omplert i exhaurit les 31.000 butlletes, a diferència de l'any passat, que en van ser 22.000. Com a representant del placers, doncs, molt contents. La gent doncs, que venia a fer la compra al mercat durant aquestes festes podia emplenar una butlleta, tiràvem una bústia i entrava doncs, aquest sorteig de 250 euros de compra amb qualsevol doncs, producte del mercat. Producte de qualitat, producte de proximitat. Nosaltres molt contents. Cada any fèiem 4 premis i aquest any hem ampliat, hem fet 8 premis perquè doncs, tothom pugui tenir més premi doncs, per producte del mercat.